Jo sóc el Zeus, us explicaré les normes importants de l'escola. Que tots heu de recordar. Em dic Wesley. Mireu, nois, tinc una llaminadura. Oh, que vam empatar un trosset! Molt malament, nois, no heu de portar llaminadures a l'escola. Pares i mares, recordeu que no es pot portar llaminadures a l'escola. Com és que sempre arribeu tard? Perquè la meva mare sempre s'ador. És que jo m'acosto molt a aixecar-me al matí. Però no costa res aixecar-se un minut abans, perquè us perdeu les explicacions i molesteu els companys. D'acord. Estic farta de agafar jaquetes del terra. Di qui és? No ho sé, i a més no té veta. I no. És meua, és meua. Com pot ser que no té veta? I no. Pares i mares, recordeu que la roba ha de tenir veta. I no. Estem al cicle mitjà i tenim que fer els deures. Tu fas els deures? A vegades sí, a vegades no. Nosaltres sí que fem els deures. Recordeu, tenim que llegir cada dia. Nens, traeu el llapis i recordeu la data en boli vermell. El boli vermell! El llapis. A l'estuig hem de portar el boli roig, el llapis, el boli blau, la goma i la maquineta. Hem de portar bata? Sí, perquè així no s'embrutem la roba. És obligatori portar-la des de P3 fins a quart. Oh, que contenta estic, perquè avui anem d'excursió. Teniu la targeta al bus? Jo no. Jo tampoc. Doncs jo sí. Pares i mares, per anar a l'excursió tenim de portar la targeta al bus o diners. Vull fer pi, però vas molt mudada. Tu creus que així pots fer educació física? Per fer educació física necessites xandall, sabatilles esportives i un necesser, d'acord. On portat l'agenda? Ens l'hem deixat a casa. Això és molt important per apuntar-se els deures a l'agenda. I també per a que els pares es comuniquin amb la senyoreta. La posarem sempre a la motxilla. Què heu portat per esmorzar? Jo frita. Jo un entrepà. Jo magdalenes. Pues